Vaig a fer un poema que es diu La iaia, sobre el quadre de Balmes Pineda. En veure el quadre vaig pensar en ell, en la iaia Concha. Potser no la sembla físicament, però té un no sé què. Aprofitant que ha vingut i us dedica a la meva padrina, la tia Conxell, la filla de la iaia Concha. Recorda la iaia com una madonna, vestida de d'or i amb un davantal. Pentina els cabells amb molta mestria. Seu a la cadira de boca al corral. Els matins d'hivern amanint la cuca. Molinar i carbó de casa palmera. I els dies d'estiu sempre remangada. Es renda les mans a la pica. Després s'eixuga amb calma de sàvia, a l'ombra d'aquella passissa de fusta on jugaven lliures al costat dels gats. Anava al mercat, ajudava en casa i ens cantava cançons de caire festiu. Demà diumenge, quina festa fa, agarre l'escopeta i el vaig a caçar. Tire un tir i mate un pardal, vestit de general. Passa Santa Anna tocant la campana, passa Sant Martí tocant el violí. Dos pardalets i una guineta, d'ells que van en bicicleta, xiquets, ploreu que pardalets tindreu. Les expressions i les frases fetes. Pare Sant Antoni, cuida el món dels cots. Cregueu a la iaia, no sigueu morals. Cuidava dels drets i de la seva mare. La meva besàvia amb prop de 100 anys. La iaia era forta, la dona de l'horta, viuda de per vida, en plena postguerra. I sempre es queixava, amb boca petita, que no era normal a la seva edat haver de cuidar de la seva mare. Per l'amor de Déu, si estic perquè em cuiden, jurava entre dents. Recorde els viatges que feia la iaia. Quan va restar lliure d'atendre a sa mare, i com l'esperaven a prop de les coves, els diumenges quan tornava de viatge, perquè sempre es portava un munt de regals. El mateix que sempre, el dia de Reis, omplia el seu llit de xoquets pels nens. Recorda la iaia com una madonna. Se'n va anar per sempre als meus 14 anys.